hi ha un camp molt important per recórrer, que pot ser font de, de, de riquesa, que pot ser font d'ocupació de qualitat, de benestar i de manera sostenible, sobretot. Per tant, és una aposta de futur la que estem fent avui amb aquesta, amb aquesta radiografia, que ens obliga a fer moltes transformacions a la ciutat, que ens obliga a canviar nosaltres mateixos com a, com a administració i l'Ajuntament de Barcelona vol tenir un paper capdavanter en tot aquest procés.